Jo soc la Maria Font i m'encarrego de seguir el projecte que van començar aquí els meus avis als anys 80, a Subirats, aquí a la finca Batllori, i al final el nostre objectiu, l'objectiu de la família, és cuidar aquest entorn, aquesta finca que tenim la sort de que és un entorn preciós, i compartir. Una de les coses que fem és vins i caves, però també, sobretot, fem també activitats, tenim una terrassa, pots venir a fer una copa aquí al wine bar, i es tracta una mica d'això, de compartir aquest entorn que tenim espectacular. Subirats és un lloc que t'atrapa, té natura, té cultura, té història, té patrimoni i també té aquesta part de tranquil·litat i també una mica la part d'oci, de fer el vermut a un dels wine bars del municipi o venir a un concert o una de les festes que organitzem. Així que tens una mica de tot. Subirats, l'essència del Penedès. Vine quan vulguis.